Benvinguts, què tal, com estan? Nosaltres ja ho veuen aquí preparats per oferir-los el que serà el nostre darrer programa d'aquesta setmana, avui que coincideix que també és el darrer dia del mes. Perquè com ja el recordàvem amb aquesta dita, febrer curt en 28 se'n surt, i avui és això, 28 de febrer. Avui se celebra a totes les poblacions, per almenys aquí hi ha tradició de les Terres de l'Ebre, aquest dijous llarder, dijous llarder o fins i tot dijous de la truita, perquè és molta la gent que aquesta tarda o durant el dia d'avui farà alguna excursió, i això sí, haurem sí o sí de menjar truita. Però també hi ha un altre dia internacional, en aquest cas és el Dia Mundial de les Malalties Rares, que se celebra cada 28 de febrer, l'últim dia del mes. Un any pot ser 28, l'altre 29. Se celebra per tal de... És una iniciativa essencialment europea que va començar a ser cada vegada més global. L'objectiu d'aquest dia és crear consciència sobre les malalties rares i millorar l'accés al tractament i la representació mèdica dels individus amb alguna malaltia rara i els seus familiars. Doncs ja ho veuen. Dijous 28 de febrer, Dia Mundial de les Malalties Rares i també Dia de la Truita. I ara sí, posin-se còmodes perquè entrem en matèria i com no podia ser d'altra manera, avui els descobrirem dos dels carnavals que tindran lloc aquest cap de setmana al nostre territori. Això que no veig de tele, no sé... El primer dels carnavals serà un carnaval solidari. Serà aquest proper dissabte i tindrà lloc a Amposta, amb el títol de Legend, aquesta famosa marca, com aquell qui diu, que darrerament entre la joventut està, com veuen al cartell, és bastant comú i bastant popular. En aquest cas, és un carnaval solidari per a Passa. Tenim amb nosaltres a Ignasi Montllau, que és el gerent de Passa. Ignasi, benvingut. Bon dia, Lluís. Us haureu de disfressar de carnaval, no?, aquest cap de setmana. Per suposat, disfressar-nos nosaltres i convidar a tota la gent d'Amposta i de les Terres de l'Ebre que vingui a la sala, a la Lira Ampostina, a celebrar el carnaval amb nosaltres. Com ha anat la iniciativa de poder aconseguir que... Ho dic perquè la Legend és una d'aquestes sales que contínuament està fent festes. Sí, la veritat és que no és la primera vegada, ja és la segona vegada que Legends fa la proposta aquesta d'organitzar un carnaval solidari, per d'alguna manera destinar els diners a algun dels projectes que tenim a l'entitat. Va sorgir per part d'ells, la Lira Ampostina, per suposat, ha posat tota la col·laboració i a partir d'aquí llavors és l'organització d'esta festa, d'est ball de carnaval, tota la recaudació anirà per a la nostra entitat i a més hem posat una fila zero per si algú no pot acudir però vol col·laborar, llavors pot comprar entrades de fila zero tant a la Lira com a la consergeria d'Apassa i llavors també si es vol fer un donatiu a través del compte de la caixa d'Apassa també es pot fer. Teniu idea de les entrades que han venudes? De moment no calia comprar anticipada perquè d'alguna manera el que hi havia era que es comprarien a taquilla, però de col·laboració de fila zero hi ha alguna col·laboració, sobretot a la caixa. I és per a un projecte en concret? Sí, la veritat és que entraré potser ara a comentar qüestions que no fan referència al carnaval però que són importants per a nosaltres, que és el tema de la finançació de projectes, és a dir, ens trobem una situació d'entitats com la nostra, entitats sense afany de lucre, ONGs, que clar, aquests últims anys tenim moltes dificultats a l'hora d'obtenir recursos per a fer projectes. Però el dia a dia hem anat funcionant, hem continuat anant funcionant perquè l'administració va pagant els concerts i els contractes i les subvencions que anem tenint, però és més complicat i més costós generar projectes. I ara en teníem un damunt de la taula que pensem que és molt interessant, que és col·locar una planta fotovoltaica per autoconsum. És a dir, el que anem, d'alguna manera, mirant sempre cap al futur, és a ser més eficients a nivell de consums elèctrics, evitar menys emissions de CO2 a l'atmosfera i aprofitar aquesta oportunitat. Ara tota aquesta qüestió de les plantes fotovoltaiques s'han posat a uns preus raonables, hi havia uns preus que eren molt difícils i costava molt amortitzar, però en pocs anys podríem amortitzar i ara el que estem és recollint fons. En una part dels nostres fons i el que poguéssim recollir finançaríem aquesta planta solar fotovoltaica. Molt bé, no? És un molt bon projecte. És un projecte molt interessant. N'hi teniu més?
Sí, ne tenim més, ne tenim més. És a dir, com a projectes grans, ara el que tenim és que anirem a ampliar serveis després de la cessió per part de l'Ajuntament de Santa Bàrbara d'un terreny a la zona de serveis que ells tenen allà a Santa Bàrbara, i anem a fer un taller ocupacional en una primera fase, que potser en una segona fase, quan haguem passat uns anys, faríem també una llar residència. La idea és donar resposta a les necessitats, bueno, de les necessitats que estan sorgint, tant dels alumnes que van a les escoles, a l'Escola d'Educació Especial la nostra, i necessitats que van sorgint d'allò. És a dir, necessitem ampliar serveis per donar resposta a necessitats de les persones amb discapacitat i també de les famílies, no? Perquè la família d'alguna manera és aquest nucli que forma part i ja passa com a tal, Associació de Famílies de Persones amb Discapacitat Intel·lectual i del Desenvolupament de la Comarca del Montsià, també li fiquem l'accent en el tema de la família. A més, sí, és important. I fa no res, esteu d'aniversari, vull dir que estem parlant d'una entitat totalment consolidada. Sí, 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 la veritat és que fa més de 40 anys com a entitat que està funcionant. La residència va fer fa 4 o 5 anys, 25 anys. És a dir, els serveis ja portem una estructura consolidada en més de 160 persones assistides, més de 110 treballadors. La veritat és que sí, la veritat és que l'estructura està consolidada en un pressupost bastant important. I a partir d'aquí creixer una miqueta més o anar consolidant? Anar consolidant i anar creixent. Hem d'anar creixent per això aquest dia, no? És a dir, d'alguna manera l'objectiu, la missió és la de donar resposta a les necessitats de les persones i de les famílies, clar. La realitat és que continuarà a haver persones en discapacitat, no? Hi ha molts mecanismes que fan que la prevenció funcione, però alhora no deixarà mai d'haver persones en dificultats i en necessitats, no? I d'alguna manera la funció i la missió de l'entitat és aquesta, és anar donant. Ara ens trobem en una situació des de fa uns anys, en el tema de la crisi, que d'alguna manera potser no pots córrer tant com voldries córrer, no? Perquè va haver uns anys que corríem i que les administracions s'hi volcaven, hi havia el tema sobretot de les fundacions bancàries, totes les fundacions de les caixes col·laboraven. Ara això s'ha limitat moltíssim, encara queda, però clar, hi ha moltes més necessitats i per d'alguna manera és un pastís que s'ha de repartir amb molta més gent, no? Clar, potser perquè també quan vau començar era una mica més els únics i ara cada vegada n'hi ha més. Sí, sí, hi ha més, ja ho veus, la realitat social quina és. És a dir, la crisi ha esfonsat a moltíssimes famílies, ha anat a fer perdre la seva vivenda, hi ha gent que no arriba a final de mes, hi ha molts immigrants, molts menors, hi ha moltes necessitats que hi ha, no? I nosaltres som conscients que segurament els recursos tampoc no han crescut al mateix nivell, no? És a dir, d'alguna manera això és la demanda que hem fet que els recursos han de créixer en funció de les necessitats, però alhora també assumim que hem de ser més eficients a l'hora de gestionar, no? És a dir, que el diner públic s'ha de justificar i s'ha de justificar bé. Ignasi, l'excusa era vindre a parlar del Carnaval, però si vols explicar-nos alguna cosa més... Res més, només comentar-vos una cosa... És anecdòtica i no ho és a dir, mira, avui mateix hi ha dos mestres de l'escola acompanyada de 4 o 5 alumnes, anat a Barcelona perquè van presentar un videoclip a un concurs que organitza l'Institut Català Internacional de la Pau, Hip Hop per la Pau, i la veritat és que va fer molta il·lusió perquè els alumnes, conjuntament amb les tutores i la monitora de ioga i zumba que tenim, que ve a fer activitats complementàries, van muntar un vídeo en tota una sèrie de missatges de cara sobretot a la pau i la inclusió. I avui van a Barcelona a recollir aquesta menció especial. És un concurs que va dirigit majoritàriament a instituts de secundària i per primera vegada una escola d'educació especial l'ha tingut un reconeixement, i és d'alguna manera també una manera de mostrar que no solament donem servei i donem resposta a les persones, sinó que també el que volem és promocionar valors, valors com la pau, la inclusió, totes aquestes qüestions són molt importants per a la nostra entitat, i d'alguna manera este premi reafirmarà una mica tot aquest objectiu i aquesta missió que anem complint. Doncs moltes felicitats. El que heu de fer és enviar-nos el vídeo este, si el podem passar, i nosaltres el passaríem per aquí al Plaça Major, i així d'aquesta manera la gent des de casa també ho farem arribar, Lluís. Ho podríem fer. Doncs ja ho saben, recordin que va passar a continuar en la seva tasca, però en aquest cas que els proposem que participin en aquest Carnaval solidari que organitza la Sala Legend aquest proper dissabte a Amposta, i com veuen, tot el que recollirà, tots els beneficis aniran a favor de passar. Ignasi Montllau, gerent de passar, moltíssimes gràcies per vingut. Esperem que vegi molta gent de celebració del Carnaval i res, a continuar treballant per l'entitat. Esperem que sí. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I nosaltres continuem i, com sempre, ens toca fer una connexió amb el nostre, podríem dir, enviat especial, corresponsal o amic Amado Cebollà. Avui, com no podia ser d'altra manera, doncs clar, és dijous de la truita. Em sembla que Amado ha anat a esmorzar truita. No és així, Amado? On te trobes? Explica-m'ho. Endavant. Hola, Lluïsa.
Feliç Dijous Jardí o Dijous Gras. Tradicionalment aquí a les Terres de l'Ebre, dia de la truita. Un dia que ara els criots ja van a estudi, però abans no anaven al dia de la truita. Anaven amb els pares o amb les mares o amb les iaies a una estació de tren, anaven al camp o també anaven a alguna ermita a berenar. Avui ens hem apropat aquí a Pastissos Cati del Tebre, on han preparat aquesta bocata de truita, perquè avui és el dia exacte que tenim que menjar truita, i aquí la tenim. Diu que hi ha una dita que diu, a veure, que me l'he apuntat, si sortim lo dijous jardí, ous i truita menjaré. Així que avui ho deixem tranquil·lament aquí, i no sé si aquesta bocata me'l menjaré a esmorzar o a berenar, però la veritat és que me'l menjaré tot. Per cert, pels xisos de Cati, gentilesa d'aquesta pasteleria de Tebre, us ha enviat unes quantes cosetes, unes pastetes saladetes perquè poguéssiu esmorzar tot l'equip de Plaça Major. Així que, feliç dia de la truita a tots i a totes. Fins demà! De moda fins demà, i que per cert, la gent que vegi que gràcies a Pa i Pastissos Cati avui el personal de la tele esmorzarem, perquè mos ha presentat dos, o mos ha portat dos safates, mos han fet arribar dos safates que ara de seguida podran veure aquí, que els farem entrar a gana també. I avui són dos safates salades perquè la gent i el personal de la tele pugui avui esmorzar i celebrar aquesta diada de la truita, perquè a més hi ha truita, eh? Hi ha truita amb baldana, truita amb llets tendres, i bueno, fa una oloreta que rai. Gràcies a Pa i Pastissos Cati de Deltebre. I continuem perquè, a part de presentar-los Carnaval, doncs també els presentem moltes altres propostes. En aquest cas, com cada dijous, tenim aquí al plató a Víctor Montecino. Víctor, benvingut. Hola, moltes gràcies. De què hem de parlar avui, a part dels carnavals, clar. Sí, volia fer una mica de repàs de carnavals, potser no cal, perquè no has parlat d'altra cosa esta setmana. Déu-n'hi-do. Però, bueno, igualment fem un repàs ràpid, destaquem, per exemple... Bueno, no, espera't, perdona. Comencem amb altra cosa. Volia començar una altra cosa que trobo que també és interessant, més per a sortir del carnaval, que seria esta crida que ha fet Pepet i Marieta per al dissabte que assistíssim al Pont d'Amposta. Molt bé, que vam posar també este videoclip nosaltres, bueno, esta crida que feia Josep Bordes, que ara ja el tenim aquí punxat i en antena, per a que acudiguéssim lo dissabte a les 11 del matí amb la samarreta de lluita i en aquest vídeo que han fet aquesta cançó especial també, ara que continua la commemoració dels 18 anys de la plataforma en defensa de l'Ebre. Vale, ara sí. Ara sí. Ara passem al carnaval. Fem un repasset així ràpid d'alguns carnavals que podem trobar a les Terres de l'Ebre. Evidentment no tots, perquè és que si no tampoc acabaríem mai. Comencen ja divendres a Camarles i al llarg de cap de setmana fan molts actes per a tots els públics. De seguida en parlarem. Per als mitjans, per als grans. I llavors, ja dissabte, també hi ha actes a l'Aldea, al llarg de tot el dia. Tenim el Carnaval de Ferreries, aquí a Tortosa. A partir de les 5 fan la concentració, una xocolatada, i a les 6 començarà la rua. I el Carnaval Solidari Amposta, que també volia destacar-lo. Que faran tant la participació a la rua d'Amposta com esta festa nocturna, diguéssim, que vam parlar. A la gent, que ara de seguida n'hem acabat de parlar. Pel que fa a la programació de les propostes de la tele, perquè tenim també alguna coseta diferent. Tenim moltes coses, també de Carnaval, però bueno, comencem amb els Premis Enderroc, que es fan esta nit a Canal Terres de l'Ebre a partir de les 9. Premis Enderroc, i demà, què tenim? Demà, la Gala de Reines del Carnaval de Vinaròs, que va ser el cap de setmana passat, i el veurem íntegre per Canal Terres de l'Ebre. Estrenarem el divendres a les 10:30 i el podrem veure repetit al llarg del cap de setmana. Molt bé, i a nivell de xarxa, la Rua del Carnaval, una de, suposo que deu ser de les més espectaculars. Doncs sí, la veritat és que, bueno, podríem dir com les de Rio de Janeiro, perquè allí hi ha unes plumes i uns colors i unes estructures per aguantar-ho tot, que fan molt de goig. Ho podrem veure en directe aquí en aquesta casa, serà el dissabte a les 5 de la tarda. I acabem, com sempre, parlant una miqueta de cinema, però en aquest cas, com que s'han donat els Oscars, no sé si recomanaríem encara que la gent... Sí, volia fer un repàs de les pel·lícules guanyadores d'alguns Oscars que encara podem veure al cine, potser en unes hores ja, que no podem triar molt, però almenys encara les tenim. Comencem per l'Oscar a la millor pel·lícula, a Green Book, protagonitzada per Viggo Mortensen, i que el contracten com a xofer d'un artista negre, i que, bueno, en aquells temps potser era més difícil, i precisament s'havia de guiar d'un llibre verd en els pocs llocs on podia portar el seu capatàs, diguéssim. Molt bé.
Bohemian Rhapsody, com no, l'Oscar al millor actor per Rami Malek. No crec que calgui dir molt d'esta pel·lícula. No. Però... I a més val la pena aquells que no l'hagin vist, que la vegin o que els agraden una miqueta a Queen, o fins i tot, és que jo penso que és tot i fa un gran paper, déu-n'hi-do. Sí, és un papelàs, la pel·lícula és fantàstica, tot i ser llarga, jo crec que no se't fa pesada en cap moment, menys el final, que a mi almenys me va atrapar com realment si hagués estat allí al concert. Realment és molt recomanable. Si algú encara no l'ha vist, pot ser el moment, mentre la facin. També tenim l'Òscar a la millor actriu. Olivia Colman, per La favorita, però a mi va ser una sorpresa, la veritat és que no coneixia l'actriu, sí que coneixia les altres dues que surten, la Rachel Weisz i la Sharon... No, Sharon Stone, perdona, Emma Stone, me n'anava ja, inclús de generació. I la veritat, no coneixia l'actriu, com deia, se veu que és més de sèries que no he vist, però em va sorprendre molt. Els tres fan un papelàs, però el d'Olivia Colman, ben merescut. Molt bé. I finalment, volia acabar també aprofitant l'actuació que van fer el mateix Premi dels Oscars en Shallow, la millor cançó de Ha nacido una estrella, que no sé, crec que podria ser una bona forma també d'acabar el programa, no? En aquesta actuació que van fer... No el podem acabar del tot, però en cap cas acabem la secció. Ah, no, és veritat. Clar, jo tenia preparat per acabar, però sí, podem acabar la secció... Me sembla bé. En un bocí d'aquesta cançó. En la que va ser l'Òscar a la millor cançó, l'actuació de Shadow, per la pel·lícula Ha nacido una estrella. Víctor, gràcies. Fins la propera setmana. De res. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Mira, tío, siempre... He confiado en que saldrías a flote. Esta es la primera vez que me preocupas.
no és una cosa prioritària. Doncs ja veuen, Òscar, la millor cançó. I com no podia ser d'altra manera, ho hem dit, continuem parlant de Carnaval. En aquest cas, bon, anem fins a Camarles perquè des del divendres i fins al diumenge doncs, han preparat un cap de setmana que déu-n'hi-do quantes activitats. De seguida en parlem perquè teníem nosaltres aquí al plató del Plaça Major Ramon Brull, que és el regidor de festes. Benvingut. Gràcies, bon dia. I també tenim a Joaquim Mauri de la comissió de festes i en aquest cas també, clar, de Carnaval, perquè és la festa. Bon dia. Què tal, com estem? Com ho tenim, això? Tenim disfresses, tenim actes... Bueno, expliquem una mica com ha anat creixent el Carnaval, el Carnestoltes de Camarles. Pues bueno, la veritat és que des que entra la COC, ells hi diuen la COC, que és la comissió organitzadora del Carnestoltes, nosaltres, pues bueno, des de l'Ajuntament, quan ell me va presentar el primer projecte a mi, vam creure que era molt interessant i bueno, des de l'Ajuntament, doncs, com no podia ser d'altra manera, els han donat tot el suport que han necessitat i la veritat que l'evolució ha anat cada dia més. De fer un Carnaval molt trist que teníem, doncs la veritat és que cada vegada això ha anat funcionant més. Ja tenen, hi ha una junta que se'n cuida en la comissió d'organitzar-ho, però a més tenen una sèrie de col·laboradors, això també és important ressaltar, perquè allò se passen moltes nits treballant-ho i de dia en dia veus que l'acceptació va creixent i veus que cada dia s'implica més gent. I això es va perquè hem arribat al punt al cap de 3 anys, o 4, 4 anys. Hem arribat als 4 anys que realment ha creixut moltíssim i la veritat és que cada vegada estem ampliant més i fent una miqueta més gran, no? Se tracta d'això, d'anar a poc i anar creixent. I anar creixent i consolidant. Jo he dit cap de setmana, però serà divendres, dissabte, llavors l'altre dissabte, no? Sí. Joaquim, tu ho saps bé, això? Enguany estem implicats, hem implicat dos cops de setmana al poble, també és novetat, ja que, diguéssim, el segon dissabte englobem el que és la festa de l'Entrada de la Sardina, festa negra. És el primer any que fem servir aquest format, veurem l'acceptació que té per part de la gent del municipi. Molt bé. Comenceu divendres, pijama. Divendres comencem primer per la tarda, en el Carnaval infantil per als crios, al casal, a partir de les 5 de la tarda. Hi haurà música per a ells, tenim una miqueta d'activitats encarades més de cara a este públic i entregarem els premis a compars individuals infantils. Després ja ens preparem el casal per a la festa del pijama, en una miqueta de dos estils musicals una mica diferents i llavors ja passarem el dissabte on tindrà lloc la rua pels carrers de la població que tenim també com a novetat enguany hem doblat quasi dels carrers, és a dir que serà una rua bastant llarga i bastant concorreguda per diversos carrers que quasi mai ha tingut algun tipus d'activitat i bueno, doncs per la nit doncs, el ball de sempre, l'entrega de premis a tot el resto de categories, carrosses incloses. Molt bé, que cada any també és el que diem, però no només gent de Camarles, sinó hi ha colles d'altres poblacions que s'apropen fins a Camarles. Bé, el que intentem precisament és això, organitzar aquest tipus d'activitat, doncs és que i busquem també les fetges per no intentar no coincidir en altres carnavals. La idea és esta, no? Que ens acompanyi gent del territori i a veure si a poc, però com us deia abans, ho puguem anar a fer créixer i consolidar-ho millor. Joaquim, també teniu sempre pensat una activitat per a totes les edats o dos tipus de música per a que la gent més jove o la gent més gran puguen, no? Això és una cosa que la comissió sempre ha tingut molt clar, és que hem intentat sempre buscar l'equilibri per a totes les edats i tots els gustos. Som conscients que fer una única cosa en un únic punt és bastant complicat. I lo de la festa negra, què? La festa negra és, diguéssim, la culminació, per a nosaltres la culminació dels carnavals, perquè bueno, doncs, ja és, diguéssim, una festa doncs, per a que significa no? la conclusió del carnaval, tots vestits de negre, farem una llangonissa al casal i bueno, la gent que vulgui, en prèvia reserva a l'Ajuntament, doncs podrà tindre la taula reservada. Ah, molt bé, veus, déu-n'hi-do. Vosaltres normalment a Camarles les festes sempre les acompanyeu de menjades. Sí, és que és el millor. Diu, és el secret. Bueno, a Camarles, a les Terres de l'Ebre. Bueno, sí, clar, al meu poble també passa, però ho he dit a Camarles perquè en aquest cas parlem de vosaltres. No, a les Terres de l'Ebre, doncs sí, i la veritat és que és la manera de culminar una mica la festa, el menjar de germanor i allà t'ajuntes tots i passes una bona tarda, no? Molt bé, així ja l'únic que ens queda és a la gent que ens està veient convidar-los a que aquest cap de setmana s'apropiguin, no? Som conscients que són carnavals al munt de poblacions, també, aquest cap de setmana, però nosaltres estem oferint un carnaval de molta qualitat.
Molt bé, ja ho saben, el divendres a la tarda, aquest carnaval infantil, per la nit hi ha la festa pijama, l'endemà dissabte serà aquesta rua, amb el ball ja posteriorment, i el proper dissabte, que és més original encara, aquesta festa negra, serà el dissabte dia 9 de 3, i aquesta llangonissada que mos proposaven. Ramon, Joaquim, moltíssimes gràcies per haver vingut, espero que sigui un èxit, i l'any que ve en parléssim encara més, que ha anat creixent una miqueta més. Gràcies, Fred. Moltes gràcies per invitar-me. I així, d'aquesta manera, doncs, nosaltres acabem el nostre programa del dia d'avui, l'últim d'aquest mes de febrer. No es preocupen, la setmana que ve, com sempre, hi tornarem. I ja ho sabem, que en aquesta casa, cada dia, en qualsevol moment, tenen alguna proposta de programació interessant. Que acabin de passar un bon dijous llarder o dijous de la truita, com vulguin. Adéu-siau.